especialment als nostres seguidors i seguidores, benvinguts i benvingudes a una nova tertúlia d'Esport 99, una tertúlia esportiva feta per gent de la generació de 1999. Perfecte. Bon dia, Iker. Bon dia. Pol. Bon dia. Lluís. Bon dia. Pau. Bon dia. Nervis, abans amb la prèvia aquesta de la Champions de demà? No? Sí, molts nervis. Molt tranquils? Fins demà jo, de moment, tranquil. Heu dormit bé aquesta nit? Sí. Molt. Heu somiat? En això, Amb gols? He somiat amb el fantasma de Penes, amb la final del Montacarà. he somiat que Busquets era baixa d'última hora. Ostres, Busquets l'actual d'ara, no el porter davant. No, al migcampista. Perfecte. Bueno, molt bé. Doncs si us sembla comencem per la prèvia de la final de Champions. Sí, home. No, però crec que és sèrio. No, és sèrio. Sí, que somiat, que era baixa d'última hora. Era baixa d'última hora i jugava a Mascherano. Doncs ja ho veurem demà. Mascherano. I a la defensa, Matías. Matías. I Pedro també. Pedro a la grada. A la grada, a qui agrada. Molt bé, prèvia final de Champions. Alineació de gala. Sí o no? Sí, la gala. Jo Quina és aquesta alineació de gala? La de gala, doncs, jo canviaria Iniesta per Xavi. La resta són Ter Stegen, els dos centrals, Piqué, Mascherano, Alves, Jordi Alba. En mig del camp, com he dit, Busquets, Rakitic i en comptes de posar Iniesta jo posaria Xavi per aquest partit en especial i al davant el trident. Iniesta no l'ha tocadet, però sí que ell va dir que no tenia pensat no jugar i no sé, jo crec que Xavi potser posaria com a final de la temporada a segona part. L'alineació estic conformant amb que en dit ells dos, tot i que crec que en el tema del Xavi jo crec que sí que és veritat que mereix un premi final, però jo crec que Rakitic se mereix més per la temporada que ha fet, jo crec que és una final, és un gran premi. No, però ha dit el lloc d'Iniesta... Sí, Rakitic jugaria. Jo crec que Xavi si juga uns minuts ja estarà content, s'ha fet un gran homenatge, ha fet una gran sortida a diferència de Valdés l'any passat. I Puyol. I Puyol també, i per tant crec que estarà content si juga uns minuts i guanya el Barça a cinquena. Sí. Per mi l'alineació la que heu dit vosaltres de gala i crec que si al final Iniesta et sent una mica dolorit, jo abans que Xavi ficaria Rafinha. Abans que Xavi. Abans que Xavi. Bueno, no hem vist grans actuacions de Rafinha tampoc, No. però... Bueno, jo crec que Rafinha és un jugador, jo crec que té una bona projecció de cara al futur. És un jugador que les qualitats les té perquè és evident quan juga al terreny de joc, però jo crec que per una final val més l'experiència que no pas un jugador jove i jo crec que Xavi està Tu més ficaries el Xavi abans que Rafinha si al final Iniesta no pot Sí, jugar. jo crec que sí. Si haguessis de canviar Xavi, posaria Rafinha a la segona part. No sé, al revés, però bueno, clar, Jo recordo un partit molt bo de Rafinha contra el Deportivo l'última setmana, que va fer una primera part espectacular. normal, contra el Deportivo, Sí. un ex del Celta es creix. Hòstia, sí. I com comentaves abans l'homenatge de Xavi, molt fort que és jugador per Messi, Ter Stegen i Rakitic. I Rafinha, que també es van perdre l'homenatge per l'antidoping de la FIFA. El que jo no entenc és que si va començar l'esdeveniment amb una hora de retras, què costava perdre's mitja hora més per que pogués arribar a Messi? Això no ho puc entendre. Creieu que el desenllaç del partit, si pensem que ha de ser favorable al Barça, depèn absolutament del trident? Home, una bona part dels gols que fa el Barça la majoria dels gols que fa el Barça és del trident i realment aquesta temporada hi ha hagut alguns partits que el Barça està una mica gris i gràcies al trident s'ha solucionat el partit. Però jo crec que sent una final i un equip com la Juventus necessitem que tot l'equip estigui en molt bona forma per poder estar-nos en la Champions. Doncs a mi em preocupa més el domini del mig camp, perquè la Juventus, com ja sap, és un equip que juga amb 3 defenses i al mig del camp poden arribar a jugar 5 jugadors amb les incorporacions d'Ebra i Lichtsteiner per la banda i a mi em sembla que qui guanyi la guerra del mig del camp després tindrà moltes facilitats perquè no dubto de la qualitat dels delanters i sé que si li donen espais a Tevez, a Morata o a Trident jo crec que ho poden fer molt bé. Jo crec que a cada equip va ser que es depèn d'un grup de jugadors, però podríem dir que la Juventus està aquí gràcies a Morata, a Buffon que ha fet una campanya també com a porter, al Madrid podem dir que gràcies a James i a Cristiano, jo crec que és gràcies a tot l'equip, sobretot com hem dit el triplet, el trident, però també ha fet una campanya boníssima als porters, la defensa millora moltíssim, jo crec que és tot l'equip. Sí, la veritat és que amb totes les línies s'està molt bé.
I com comentaves, la carrera aquesta del mig del camp serà interessant perquè és que la Juve té molta força amb Vidal i Pogba sobretot. És Vidal. La Juve realment té un mig camp molt bo, les dues estrelles són Vidal i Pogba, però per mi hi ha un altre jugador molt clau que passa una mica desapercebut, que és Marquisio, que fa una feina molt... fa la feina bruta. I no ens podem oblidar de l'incombustible Pirlo. Entrant en detalls de la Juve, que esteu introduint el seu plantejament, què creieu que ha de fer per poder guanyar el Barça? Abans de respondre la pregunta, destacar que el de Juve, si no m'equivoco, perd Chiellini per la final. Jo crec que Chiellini és una peça clau de la Juventus, per tant, el plantejament que ha de fer la Juventus és contra el Barça d'aquesta temporada seria tancar-se com siguéssim darrere i esperar una contra, una oportunitat per acabar el Barça. Evidentment és el que ha dit el Pol, la baixa de Chiellini és una baixa que realment quan vaig veure em vaig alegrar molt perquè jo crec que és un gran punt a favor pel Barça i Chiellini jo crec que és el millor jugador de la defensa de la Juventus contra el Madrid, va fer 2 partits genials i bé, doncs una mica el que ha dit el Pol és vindran a fer un plantejament a tancar-se i aprofitar alguna de les contres.